La gent que ve a veure aquest espectacle ve a veure una història on els protagonistes són un nen i una nena que a la nit de Reis es troben en una situació una mica estranya per ells. No estan els seus pares, estan a casa de la tieta, tenen por de que no arribin els Reis i apareix un personatge que els ajuda a trobar la solució. El que passa que aquest personatge té un gran problema i són ells els que ajuden a solucionar aquest problema amb aquest personatge. Soc l'encarregat de guardar en un lloc secret i durant tot l'any el gran llibre de les adreces. La nit abans de Reis l'entrego als patges perquè el rei sàpiga on han de portar els regals. Però és una feina importantíssima! Us ho he dit? Soc un mag molt important. No sabeu qui sóc, però jo us ho explicaré. Arreu del món tothom parla de mi. Un paio important, un mag molt elegant, em veuen pel carrer i criden Sihir! Llavors és una història màgica on es plantegen els valors de l'amistat, de l'altruisme, de la generositat i on al final, doncs bé, millor que no us l'expliqui al final, però tothom surt content del teatre. Però què passa? Aquest any els reis no repartiran regals a ningú. Com que no repartiran regals a ningú? Si els nens estan dormint, és clar que repartiran regals. Sí, esclar! Però què? És que me deixa! Vols fer el favor de calmar-te una mica? Doncs que no tenen això. I què és això? El gran llibre de les adreces. El necessitaven aquest matí. El primer espectacle era un espectacle de Benet i Jornet, familiar, i a partir d'aquí vam començar a crear els nostres propis espectacles. Nosaltres escrivíem la història, nosaltres buscàvem la música, les lletres i fèiem un espectacle. La rani, la laia, viuen aquí, si buva de veure, si buva d'obrir, amb aquestes paraules han de venir, si buva de veure, si buva d'obrir, si buva de veure, si buva d'obrir. Bona tarda, senyora Paraula. Hem vingut a portar una cosa als reis. Ens podria dir on són, si us plau? Qui? Jo no sé què fer-li. Què el ris? No sé de què fer-li. I ens agrada molt partir de la creació popular del país, no? Per exemple, Sihir es basa en la història dels reis, la tradició dels reis aquí a Catalunya. També hem provat autors importants de la literatura infantil, com l'Astrid Lindgren, i també hem fet teatre d'autor per adults. Una miqueta ens agrada provar-ho tot, ens sentim molt còmodes amb el teatre familiar i teatre musical. No ens voleu ajudar? No. Si no trobem els reis, tots els nens i nenes es quedaran sense regals. No t'importa? No. Ets molt antipàtica. No! Gicicli-i. Jo sóc l'O, som el bos de los bocons. Nin-tin-pir-qui, nin-sin-di-ni, és difícil dir-di-vi. Som, jo sóc el groc, sempre sóc jo. Jo sóc el groc, sempre sóc jo. Jo sóc el groc. La base de la companyia som 2 actors més un músic, una coreògrafa, que sempre som el mateix equip, i a partir d'aquí anem buscant els actors que ens ajuden a completar tot l'equip de cada producció. Normalment sempre treballem amb un mateix equip d'actors, que passa que sempre anem introduint actors nous com els nens ara amb aquesta producció, que són uns cracs.